un saló de plens d'un ajuntament reconvertit en classe. És una de les anècdotes d'aquest primer dia de curs escolar. Els infants de Godall, al Montsià, no poden anar a l'escola perquè l'edifici pateix danys estructurals. Bona tarda, nervis, il·lusió, retrobades, tret de sortir del nou curs escolar on gairebé 145.000 alumnes del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre han iniciat o segueixen els seus estudis. De seguida fem balanç d'aquesta primera jornada des de Godall i des de Reus. I aprofitant l'inici del nou curs escolar, Salut ha obert avui dos dels quatre punts de vacunació sense cita prèvia a la URB. Serem en directe al del Campus Catalunya a Tarragona per veure com ha anat aquest primer dia. I més novetats, en aquest cas, Alcanar, on ha obert l'oficina d'afectats per als aiguats gairebé dues setmanes després del desastre. Amb tot això i més, doncs, arrenquem setmana aquí, al Connecta 10 Comarques. Benvinguts. Aquesta és la plaça principal de Godall. Aquí s'ha adaptat l'Ajuntament i al centre cívic és on han començat les classes avui. Al Connecta 10 Comarques, en breus, els expliquem per què en aquest espai. Avui ha començat un nou curs escolar i ho han fet des dels més petits a P3 fins als més grans en batxillerat i cicles formatius. I justament amb aquests últims ens centrarem en uns minuts aquí, al Connecta 10 Comarques. Aquest cartell a l'entrada del Campus Catalunya de la URB és el primer que veuen els estudiants que comencen avui les seves classes a la universitat. Informa del punt de vacunació que ha instal·lat el Departament de Salut en dos campus de la URB. Avui coneixerem el seu funcionament aquí, al Connecta 10 Comarques. Són moltes les persones que ho han perdut tot en les darreres riuades d'Alcanar. I les famílies es pregunten, i a partir d'ara, què? Doncs en uns minuts, al Connecta 10 Comarques us explicarem què ha dut a terme l'Ajuntament d'Alcanar per sufragar tots aquests desperfectes. Més de 118.000 alumnes al Camp de Tarragona i gairebé 27.000 a les Terres de l'Ebre han iniciat avui el nou curs escolar 2021-2022 amb una reducció als dos territoris dels alumnes matriculats a infantil. Un curs que comença al 100% presencial en totes les etapes i algunes novetats als protocols, com que els alumnes i professors vacunats no hauran de fer quarantena si han estat contactes directes i han donat negatiu, o bé que els diversos grups bombolla es poden barrejar sempre que els alumnes portin mascareta. Connectem amb Reus des d'un institut i a Godall per saber com ha anat aquest primer dia. Roger, en aquest poble del Montsià, les classes han començat amb diversos equipaments municipals, com ara l'Ajuntament, perquè l'escola sofreix danys estructurals i és perillós per als alumnes. Com ha anat aquí aquesta jornada? Doncs bona tarda, Jordi. Amb molta normalitat, tot i haver començat aquí les classes, en aquest cas al saló de plens, al saló d'actes, que és aquí dins, on no podem entrar ara perquè hi ha guarderia. Aquesta és una escola dins de la ZER, de la zona d'escolarització rural del Montsià. Volem parlar amb l'alcalde per com ha sigut equipar l'Ajuntament i desmuntar aquestes dependències per convertir-les en escola. Alexis Albiol, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Com ha sigut poder desmuntar saló de plens? No sé com us ho feu des de l'Ajuntament per adaptar-vos a aquesta situació. Bueno, primer que res, pues, l'important són els xiquets, no? I que puguen causar, ai, que puguen fer les classes amb normalitat. Llavors, el que han fet és, pues, bueno, llevar les cadires i les taules que tenim al saló de plens i aquí al saló de comissions, les han portat a una altra dependència i, bueno, pues, el que han fet és baixar les taules i les cadires i tot el que els xiquets necessiten per a poder fer les classes amb normalitat. Tot això els explicarem ara als espectadors, a conseqüència que l'escola actual té uns danys estructurals importants, hi ha risc i s'han de fer obres. Per tant, mentrestant aquestes classes es fan aquí a l'Ajuntament i al centre cívic, l'Ajuntament ha adaptat també la plaça per a que no hi accedeixin cotxes i perquè estigui preparada també per als alumnes. Sí, bueno, com tu dius, l'escola té un dany estructural, no té un perill imminent, no? Sinó que és un perill, bueno, pues que surten unes escletxes perquè està fet damunt d'unes argiles i tal. I és el que em dia, que no hi ha un risc
que pugui caure l'escola, però bueno, és un problema que s'ha d'anar resolent, no? I el departament és el que va fent. I sí, realment aquí davant tenim la plaça de l'Església i el que han fet és tallar-la a la circulació, que normalment deixem aparcar vehicles i tal. Hi ha unes pilones, hi han ficat unes valles i bueno, el que es fa és quan surten a l'hora del pati, realment ni a la plaça ni fora al carrer deixem circular, perquè no hi ha aquest perill que un xiquet s'escape i pugui agafar-lo un cotxe, i res més, això és el que hem fet. Sí. Alcalde, moltes gràcies per acompanyar-nos al Connecta 10 Comarques. Anem entrant en aquesta sala de comissions, el saló de comissions, que s'ha convertit en una aula, de fet, la que veureu a continuació. Tot això són les taules i les cadires on aquí estudien diversos nens i nenes de diversos cursos, perquè, com els dèiem, aquesta és una escola ZER, zona d'escolarització rural. Parlem amb el subdirector d'Educació aquí a les Terres de l'Ebre, amb el Marià. Molt bona tarda. Bona tarda. Marià, com ha estat ficar a punt l'inici del curs escolar a Godall? Complicat o no? No gaire complicat. L'escola de Godall, penseu que és una escola de dimensions d'alumnes petita dins de la seva zona d'escolarització rural. Estem parlant d'una vintena d'alumnes, 25 d'alumnes entre tots els cursos. Necessitàvem tres espais polivalents, des dels xiquets de pàrvuls fins als xiquets de cicle superior, per als temps que duressin les obres de pilotatge i reforçament de l'estructura de l'escola. Són unes obres que són complicades des del punt de vista tècnic i que són llargues en la durada. Estem parlant d'un mínim de 5 mesos anant tot bé. Per tant, significava, d'una manera o altra, interrompre el curs. Hi havia dues opcions. Una era començar el curs a les instal·lacions actuals, interrompre i moure els alumnes i finalitzar el curs en una altra banda, i l'altra era planificar el curs ja en unes noves instal·lacions, executar les obres el temps que tardessin i, o bé abans de finalitzar el curs o ja en el curs següent, ocupar els espais ja directament reformats. Són unes obres que no es poden executar a curt termini. S'inicia el procés de detecció arran dels aiguats del 2018, de fet, són de les primeres actuacions que fem amb l'inici del nostre període de mandat. Recordareu la tardor del 2018, els aiguats molt intensos, i és a partir de llavors on la maquinària de detecció, estudi de patologies, projecte i, finalment, adjudicació i execució de les obres, que ens ha de portar a una escola amb totes les garanties des del punt de vista dels propers, de les properes dècades, dels propers anys, sent que és un fonament complicat. Maria, moltes gràcies per haver-nos acompanyat avui aquí al Connecta 10 Comarques, també en una aula com aquestes, on de moment avui el curs escolar ha començat amb molta normalitat, tot i que val a dir que els xiquets el primer dia de l'escola no el porten massa bé, però ha sigut molt, molt positiu i s'han adaptat molt ràpid en aquest ajuntament. Ben curiós. Si a vegades començar el curs ja impressiona, imagina't fer-ho a l'Ajuntament, no? Un edifici tan solemne, potser algun encara s'ha quedat més tallat. Moltes gràcies, Roger, per portar-nos aquesta última hora des de Godall. I l'inici del curs també ha vingut marcat pels estudis de formació professional. Aquest any la demarcació per estudiar algun cicle formatiu ha augmentat un 20% la demanda arreu de Catalunya. El Departament d'Ensenyament ha creat gairebé una trentena de grups nous en el conjunt de la demarcació per donar-hi resposta. Neus Bartola, tu et trobes a l'Institut Baix Camp, que és un dels que ofereix més cursos de formació professional al Camp de Tarragona. Com viuen aquí aquesta situació? Bona tarda, Jordi. Doncs mira, si parlem amb els alumnes que els hem trobat just a l'arribar aquí fora de l'institut, doncs la veritat és que tenen moltes ganes d'arrencar aquests cursos, sobretot per la presencialitat, perquè diuen que això d'haver d'estudiar i de fer les classes des de casa es feia bastant avorrit. Però anem a veure com ho porten els professors i per això tenim doncs, el subdirector de l'Institut Baix Camp, el Ferran. Bona tarda. Hola, bona tarda. Com ha estat aquesta arrencada del curs, Ferran? Doncs bé, molt, molt positiva, perquè bueno, tots els alumnes han arribat superpuntuals, el primer dia no feia ningú. La veritat és que s'ha fet la rebuda, els mestres estaven tots bé, contents de començar el nou curs, ha anat tot sobre rodes, i sembla mentida que en la situació pandèmica en la que estem doncs ja ho tenien tot superintegrat, gel, la mascareta, i no ha calgut dir pràcticament res, vull dir, tot ha anat molt rodat. Ja ho tenim, podríem dir que tot ja ho tenim, tots aquests protocols interioritzats. Anem a parlar també amb el director de l'Institut Baix Camp, que també el tenim per aquí, el Josep Lluís. Bona tarda, em fico al mig. Bona tarda, què tal? En el teu cas, també ho has vist així, com ara ens deia el Ferran? Sí, totalment d'acord. A més, hi ha
malauradament o afortunadament, és el segon any. No? Llavors, evidentment, tota l'experiència acumulada durant l'any passat fa que aquest any, bueno, la cosa sigui més tranquil·la, no tinguis aquell neguit, aquella angoixa, i sabent segur que l'any passat van ser els instituts, escoles segures, estem segurs que aquest any també ho seran. Pel que fa a les FP, aquestes formacions professionals, també ha passat aquí a l'Institut Baix Camp com arreu de Catalunya que ha augmentat la demanda? Sí, aquest any a grau mitjà quasi hem tingut més de 200 sol·licituds més que altres anys, diguéssim, abans de la pandèmia, a grau superior quasi 150. Hi ha molt alumnat que veu necessari seguir formant-se, molt alumnat que acaba 16 anys que ja no va treballar, que vol seguir formant-se als 18 anys, i això a l'FP li sumes que hi ha gent que en el seu moment no va estudiar res a l'acabar l'ESO i ara busca formar-se. Això fa que et vinguin de proves d'accés, de proves de, que es diu de professionalitzadores, de PQPIs, i també vulguin sol·licitar aquestes places. Això ha fet que la demanda hagi crescut molt tant aquí com altres centres de tot Catalunya. I per què creieu que ha sigut, Ferran? En el teu cas, per què ho creus? A veure, és evident que en el context en el que estem, en què hi ha hagut molt sector de serveis que ha hagut de tancar les portes, molta gent s'ha quedat fora del que és la vida laboral i tornen a reinventar-se buscant noves opcions professionals que els hi puguin, doncs, assegurar un futur laboral, i l'única opció que tenen, evidentment, és obrir les portes en nous estudis per poder entrar en aquestes vies professionals. De tots els cicles que oferiu, que són bastants i que, de fet, aquí els podem ensenyar en aquests formularis que tenim damunt de la taula, quins han sigut els que han tingut més tirada, no? Més demanda? Doncs mira, justament al nostre institut, a grau mitjà, fem els dos cicles que tenen més demanda, ja no sols aquí, sinó a nivell de Catalunya, que és el de cures auxiliars d'infermeria. Aquest, malgrat tenim tres grups, pensa que el grup de dematí, per 30 places hem tingut més de 150 sol·licituds. Després està el d'informàtica. Perdona que remarqui això, eh? Per només 30 places que hi ha... 150 sol·licituds. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Clar, la gent prefereix també... Tenim dos grups de tarda, que evidentment també estan plens, però que la gent, a més la gent jove, lògicament prefereix treballar al dematí, no? Per tant, podríem dir que la pandèmia també ha fet que aquests cicles que estan, doncs, més lligats a la sanitat hagin tingut més demanda? Sí, clar, és evident. A veure, dia sí, dia també veiem a les notícies com els sanitaris estan al peu del canó en tot el tema de la pandèmia, i per tant això desperta l'interès de la gent, i és dels cicles que, ja t'ho ha dit el jutge Lluís, té una demanda espectacular. És que no ens en feien creus quan vam veure els números, que arribés a pujar tant. Ja era molt alt els altres anys i enguany ha estat una cosa espectacular. És que déu-n'hi-do, les xifres que ara dèieu. No sé si hi ha algun cicle més que digueu, això també déu-n'hi-do. L'altre, diguéssim, top 10 és... L'altra branca, no? Exacte, és la informàtica, que també la fem aquí al nostre centre, i aquesta també per 60 places que han tingut 100 prescripcions. No tant com a infermeria, però bueno, també estem parlant d'unes 40 persones que malauradament s'han quedat fora. No? Clar, la informàtica també és dels altres professions del futur, no? Grau mitjà, que després poden completar grau superior, etc. Doncs ens quedem amb aquesta idea. Ferran, Josep Lluís, moltíssimes gràcies als dos. I ja ho veieu, sanitat, informàtica, el futur. La pandèmia segueix anant a la baixa, però ho fa molt a poc i amb alguns indicadors, com la velocitat de reproducció del virus o el risc de rebrot, que augmenten tímidament. A les dues regions sanitàries, el nombre de nous positius és molt baix, però encara hi ha una pressió hospitalària important. Per exemple, al Camp de Tarragona hi ha 36 malalts ingressats, 16 d'ells a les UCI, i a les Terres de l'Ebre, on per cert el risc de rebrot torna a ser alt, hi ha 14 persones als hospitals, 6 d'elles als llits de crítics. La dada més positiva és que Salut no ha notificat cap nova defunció en les últimes 24 hores en el conjunt de la demarcació. Doncs bé, perquè la pandèmia segueixi a menys, és important la vacunació. Avui Salut ha habilitat dos dels quatre punts de vacunació a la Universitat Rovira i Virgili, a Tarragona i Reus. A banda de la comunitat universitària, també s'hi pot vacunar qualsevol persona sense necessitat de cita prèvia. I la setmana que ve es posaran en marxa el del campus Sasalades, també a Tarragona, i el de Tortosa. Àlex Alonso, des del campus Catalunya de Tarragona, quin és l'horari per vacunar-nos? Doncs bona tarda, Jordi. L'horari és de 9 a 1 als matins i de 4 a 8 als vespres. És l'horari en què estarà obert aquest punt de vacunació aquí al campus Catalunya de la URB a Tarragona i també al campus Vallissens a Reus, com deies abans. Per aquí hi han passat una cinquantena de persones avui per vacunar-se, tant personal, tant gent de la comunitat universitària com ciutadania en general, sobretot molts adolescents. Hem vist aquesta tarda aquí el punt de vacunació establert
aquí a la Rovira i Virgili. I tot això en volem parlar amb l'Anna Bocio, que és la cap de servei de Protecció de la Salut aquí al territori, al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Bona tarda. Hola, bona tarda. Anna, aquests punts de vacunació són molt importants en l'estratègia actual. Diguem que els grans punts de vacunació, sobretot el pavelló, el Palau d'Esports Catalunya ha funcionat molt bé, però ara cal anar a buscar aquelles persones que encara no s'han vacunat. Sí, ara el que estem intentant és acostar-nos a la població que encara falta per vacunar i sobretot amb aquelles franges d'edat en què la cobertura és més baixa, que és el que ens estem trobant bàsicament, que la gent de 20 a 35 anys, més o menys, està amb una cobertura de vacunació més baixa que la resta de la població. Llavors, fem aquestes accions a la comunitat universitària per acostar-nos a la població jove, sobretot, però, com tu deies, a qualsevol persona que encara no s'hagi vacunat perquè ha estat de vacances, perquè encara s'ho havia de pensar, pel que sigui, i ara pues, pot acostar-se a un lloc que està més proper. Sí, sobretot més cèntric, Evidentment, el Palau d'Esports té moltes avantatges, però el fet de poder venir al costat de casa o, per exemple, a la tarda després d'aquest primer dia de col·legi és important. Sí, de fet, comentaven les companyes que han vingut pares amb nens, no?, que han començat el col·le, i llavors avui han dit, mira, pues, aprofitem per vacunar-nos aquí, i bueno, esperem, no?, que, com deies, ja ha passat una cinquantena de persones, entre Reus i Tarragona, potser en tenim ja, a veure, igual arribarem a les 100, esperem, i bueno, tot suma, no?, i al final són petites accions que ens interessa fer per augmentar la cobertura i arribar a la vida una mica més normal amb la màxima protecció possible. Aquests punts de vacunació aniran movent-se, ara estan aquí al campus Catalunya, però també n'hi haurà el campus de Salades per una altra zona. Anirem, en funció de les necessitats, s'aniran tancant i obrint. Sí, la idea és que en funció de quan vagi creixent la cobertura, anirem posant punts de vacunació allà on siguin més necessaris. Perfecte, Anna, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Amb l'Anna Mocio parlàvem d'aquesta necessitat, apropar-se a la població i que ho tingui més fàcil, més a prop, tota aquella gent que encara no ho tingui del tot clar. I amb la rectora de URB, la Maria José Figueres, bona tarda. Hola, què tal? Com esteu? És molt important que la comunitat universitària, ja posant en aquest pla, es vacuni per arribar a la normalitat el més aviat possible. La veritat és que jo com a rectora faig aquesta crida a tots els nostres estudiants i als estudiants del carrer que no estan vacunats perquè ens falta poder estar al màxim de persones vacunades per poder, com dius tu, tornar a la normalitat. Volem tots poder-nos treure el morrall i tornar a la vida, diguem-ne, de conciliació, de poder omplir les aules com les teníem abans, no? I que millor que fer-ho fàcil, que els alumnes, el primer que troben quan entren al Campus Catalunya ja és el camí cap aquí, els professors també, ja a les mateixes classes també li estan posant èmfasi. Sí, aquesta ha sigut una mica la idea, no?, que des d'aquest matí a primera hora ja s'ha notat la incorporació de molts estudiants amb aquesta presencialitat que tornem de quasi a la normalitat, no?, però ara el que falta és que la motivació, no? I llavors els professors ho han anat dient, els nois que ja s'han vacunat els demanem que també facin com de transmissió als altres companys que potser no ho han fet, no? I a veure si entre tots aconseguim que en aquests dies potser la nostra universitat i els nostres campus siguin un model del número d'estudiants vacunats que tindrem, no? Per acabar, que diferent la imatge d'aquest matí a la de l'inici del curs passat, Hombre, això aquest matí se'ns posava quasi la pell de gallina al veure tant estudiants, era una cosa de dir, oi, que això ja sembla que arribem a la recta final, no? Parlaven estudiants i deien, jo, escolti, on està la facultat de dret? No, deus buscar les aules, estan a la tercera planta, era una il·lusió d'ells aquí una mica encaminats buscant el seu lloc, no? Doncs esperem que això encara vagi més. Moltíssimes gràcies, rectora. Molt bé, a vosaltres, gràcies. Amb la rectora Maria José Figueres, esperant que aquest 70% de presencialitat amb la que han començat les classes de l'URB pugui ser un 100, un 80, 90, un 100, el més aviat possible, i per això el més important és que aquesta vacunació augmenti en punts com aquest que hi ha al Campus Catalunya. A veure si s'aconsegueix aquest 100% de presencialitat. El més important, que a hores d'ara falta tancar d'aquí una hora aquest punt de vacunació, encara hi ha gent vacunar-se i això és bona notícia. Moltes gràcies, Àlex. I un altre punt que ha obert avui al territori és l'oficina d'atenció ciutadana per a totes les persones afectades pels aiguats torrencials de fa gairebé dues setmanes al Canà. S'hi pot dirigir tota aquella gent que ha patit danys al seu habitatge, comerç o finca. I a més, l'Ajuntament ha convocat 3 assemblees. Joaquim Domingo, en què es focalitzaran totes aquestes atencions que es faran als diversos nuclis de població del Canà?
Bona tarda, Jordi. Aquestes assemblees i l'atenció d'aquests punts ciutadana es centren en donar assessorament jurídic de cara a les indemnitzacions del que són les demandes a les assegurances. Per tot plegat ens acompanya l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda per acompanyar-nos. Per sort ja hem deixat enrere el que seria la zona afectada, tots aquells dies de voluntaris, de treballs d'emergència. I com vostès heu anunciat des de l'Ajuntament, heu tirat la línia, una línia d'ajuts a la ciutadania. Ara l'objectiu és la ciutadania i estar de part de tots els ciutadans d'Alcanar, les cases d'Alcanar i Alcanar Platja. Exacte. En aquesta tercera fase de la gestió de l'emergència, la primera era les persones, taules del perill, ja està. La segona, la neteja de vies, ja l'han feta, i la tercera ara és donar informació, molta informació a la ciutadania per a que sigui conscient de totes les vies d'ajudes que poden rebre, no? Tant les persones assegurades com les persones que no estan assegurades a través de les ajudes de protecció civil. I per això tenim a juristes que ens venen del Col·legi d'Advocats de Tortosa, agraïdíssims per aquest suport, i també tenim persones de la casa de l'Ajuntament que han volgut col·laborar en aquestes oficines d'atenció al ciutadà i a les quals li estic molt agraït. Alcalde, encara és aviat, com vostè comentava dies enrere, per tot l'abast d'afectació real. Avui dia també podríem parlar de persones que vindran aquí a rebre aquest assessorament? És un degoteig continu. Avui hem tingut ja aquí als serveis agraris al voltant de 10-12 visites, i a les cases també portaven 10-12 visites. Falta saber quantes persones hi haurà al Canal Platja, però se preveu que serà un degoteig continu durant aquests 5 dies de gens de veïns i veïnes del municipi que volen saber a què poden optar, no? Quines ajudes poden optar. I una també de les ajudes, a banda d'aquestes indemnitzacions i d'aquesta demanda jurídica, també és el suport que heu fet psicològic. Important, no només està la via econòmica, no? Sinó aquesta tensió emocional que es va viure durant la tempesta, ara l'han de gestionar en professionals, no? Per això hem volgut ficar a disposició de la ciutadania aquest suport psicològic, que anirà en sessions individuals i també en sessions grupals, perquè la gent pugui traslladar o pugui compartir, no? Pues tot allò que va patir durant aquells dies tan terribles, no? Alcalde, moltes gràcies per l'estona i bona tarda. Gràcies a vosaltres. Doncs ara entrem en un dels punts d'assessorament, d'atenció a la ciutadania, que està aquí a Alcanar, a les oficines del Sindicat Agrari. Parlarem també amb la Maribel Ramon, ella és advocada del Col·legi d'Advocats de Tortosa en representació, perquè ens expliqui les persones afectades que venen aquí a aquest punt, quin és el següent pas, quin és el tràmit i, si més no, com és l'actuació quan venen aquí a assessorar-se. Hola, bona tarda a tothom. Bé, aquí les persones que venen, com veieu, tenim una persona, una tècnica de l'Ajuntament d'Alcanar, i jo mateixa, hi ha una persona que advocat o advocada, no?, del Col·legi d'Advocats de Tortosa, i el que fem és, la persona ens exposa quins han estat els danys que ha patit, no?, i si té assegurança, si no té assegurança, i el que fem aquí és donar-li assessorament per saber quines vies té per poder demanar o bé algun tipus d'indemnització o bé tramitar algun tipus d'ajut davant de protecció civil en el cas de que no tinguin assegurança, per exemple. Ara entenc que quan venen aquí, venen, s'informen, però també han de portar algun tipus de documentació amb els danys afectats, sigui vivenda, sigui comerç, o expliqui'ns tu una miqueta així tot plegat. Sí, quan venen aquí, el que fem aquí, d'alguna manera també el que podem fer és donar-los el suport, per això hi ha tècnic o tècnica de l'Ajuntament, no? En el tema dels formularis, explicar-los com ho tenen que fer, inclús se pot des d'aquí obrir la part de sinistre també, vale? I per tant, evidentment, pues, tot aquest suport se'ls dona des de no és només informació, sinó que també des d'aquí se pot obrir el sinistre o, si més no, donar-los el formulari si volen demanar algun tipus d'ajut, vale? Si és un tipus d'ajut davant de protecció civil, se'ls dona el formulari, se'ls informa de com s'ha d'emplenar i posteriorment ho presenten per registre a l'Ajuntament d'Alcanar, i l'Ajuntament d'Alcanar el que fa és de transmissor, no? Per tal de fer arribar aquesta sol·licitud. Maribel Ramon, moltes gràcies per atendre'ns i bona tarda. Moltes gràcies a vosaltres, bona tarda. Recordem les dates de les tres assemblees. Demà es faran a Alcanar Platja, passat demà es farà a les cases d'Alcanar i el dijous, concretament aquí al municipi d'Alcanar. Totes tres assemblees es faran a partir de 2:15 del vespre.
Doncs importantíssimes eines com aquesta per ajudar a pal·liar tots els afectats aquests desperfectes que va provocar els aiguats de tot just ara dimecres farà dues setmanes. Moltes gràcies, Joaquim, per explicar-nos-ho. I per acabar el programa anem a posar una mica de cara positiva a tot plegat i per això volem acabar amb una pinzellada de cultura popular, perquè Montblanc va acollir ahir la cloenda de les Jornades Internacionals Folklòriques de Catalunya. En vam parlar dijous ja aquí al Connecta 10 Comarques. Un festival que ha arribat, atenció, a la seva 49a edició amb grups vinguts d'arreu del món. I avui ens volem acomiadar, però, amb els representants d'aquí, de casa nostra, de Catalunya, com van ser el Ball de Gitanes i Gitanos de Montblanc, de la capital de la Conca de Barberà. Aquestes simpàtiques imatges, doncs, nosaltres ens acomiadem. Tornem demà a l'hora de sempre. Que vagi molt bé. Adéu.